Plataforma per Catalunya ha anunciat que demanarà al ple d'aquest mes de setembre que l'Ajuntament iniciï els tràmits per constituir una entitat municipal descentralitzada amb l'antic terme de Sant Vicenç de Calders. Encetarem aquest nou curs polític, doncs, amb una antiga reivindicació dels veïns de les platges, que és prendre les seves pròpies decisions, regir el seu propi futur amb un òrgan de govern propi per les platges. Creiem que precisament ara és el moment per demanar aquesta entitat municipal descentralitzada perquè aquest estiu s'han manifestat els veïns de les platges, especialment de Coma-ruga i del Francàs, en el sentit d'un cert descontent amb l'Ajuntament del Vendrell i un cert menyspreu amb el tractament que ells doncs, percebeixen des de l'Ajuntament. Armengol ha afegit que l'Associació de Veïns i Propietaris de Coma-ruga va aconseguir un 83% de suports dels socis en la votació feta aquest estiu per tirar endavant amb la segregació. També ha fet referència als moviments fets fins ara per part de l'Associació de Veïns de Sant Ramon i els de Millorem el Francàs, que també s'han mostrat favorables, tot i que els associats han de votar la mesura. Qui no s'ha manifestat a favor ha estat el veïnat de Sant Vicenç de Calders, nucli de l'antic municipi, fins que es va adherir per decret franquista al Vendrell l'any 1946. El cap de plataforma afegeix que hi ha altres partits del consistori que recolzarien aquesta entitat municipal descentralitzada. En aquest moment, a més, es dona que hi ha diversos partits dels actualment representats al consistori, tant al govern com a l'oposició, que portàvem això en el nostre programa electoral, crear aquesta entitat municipal descentralitzada, i a més vull recordar que des de Plataforma per Catalunya això ja ho portàvem en el nostre programa així reiteradament, des de l'any 2003. Armengol ha afegit que tant l'Estatut com la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya contemplen aquesta nova organització territorial. Les entitats municipals descentralitzades no tenen ajuntament propi, sinó que es regeixen per una junta de veïns. Entre les competències que tindrien hi ha la gestió d'alguns serveis públics, la vigilància dels béns i la conservació del patrimoni, l'execució d'obres, l'ordenació del trànsit o l'organització d'activitats culturals i esportives. Actualment hi ha al voltant de 65 entitats municipals descentralitzades a Catalunya.